Bon dia, jo sóc Letícia, la reina de festes de Peníscola des del 2019 i vos presento la meva cor d'honor. Buenas! A veure, vos anem a explicar lo contentes que estem de tots aquests anys de representar Peníscola i també les ganes que ja tenim de donar el pas a la nova cor d'honor. A veure, contem un poquet les festes, les ganes que tenim. Pues bueno, ja és el nostre últim acte. Hem disfrutat de 3 anys degut al Covid i tot això, hem estat 3 anys a, que diguéssim, a la cor d'honor. I la veritat que bueno, ja en nostàlgia, no? I recordant tot el que hem viscut totes juntes, però bueno, a disfrutar l'últim ratet que passarem. I no res. I vaig voler dir alguna cosa, xiques? I això, mos quedem en tots els bons moments i en tots aquests anys i mantindrem una amistat molt bona totes juntes. I algo que dir? No. A veure, va, xiques, algo que dir. I no res, i desitjar bones festes a tot el món i visca Peníscola i visca la Mare de l'Arbitana. Visca! Tots invitats a les festes 2022. Veniu a Peníscola que les disfrutareu moltíssim. 1, 2, 3. Visca les festes! Festes. Podríem dir que 2 anys en la pandèmia i això és un punt i a part, no especial. Això és emoció, intensitat, són ganes de festa, són totes les ganes de viure, de tornar a conviure i de tornar a abraçar-nos. Així, ara estem de gom a gom. Fa 2 anys hi havia unes restriccions que ens van prohibir fer els balls típics, prohibir tot, per dir-lo d'alguna forma. I doncs, bueno, els somriures, la cara de felicitat, els xiquets que comencen a conèixer això, perquè els més petits és per primera volta el que van a viure així. I bueno, tindré una nova cor d'honor, tindré unes noves festes per viure i que venen ara i que ja les estem tocant. Doncs, en primera persona ja parlo per mi, és emocionant. Bien, ¿qué tiene Peníscola en estas fiestas? ¿Qué tiene Peníscola en estas fiestas? Pues Peníscola lo tiene todo. Tiene todos los actos festivos, artísticos, creativos, culturales, litúrgicos, de fiesta. Y bueno, Peníscola tiene una amalgama de, en especial, los días 8 y 9, que son los días de la patrona de la Virgen de Ermitana, que son emocionantes. Esta noche vamos a vivir la noche de coronación que la reina y toda su corte de honor está esperando y está expectante. Y bueno, por delante tenemos unas fiestas repletas de actos y llena de vida, por decirlo de alguna forma, llena de todas las costumbres, de toda la tradición que tiene Peníscola, como pueden ser los toros, els bous a la mar, los desfiles de moros y cristianos, las peñas, exposiciones de bonsáis, etcétera, etcétera. También este año vuelven los conciertos, tenemos los conciertos del Ramonets, que es un grupo para los más pequeños. Luego tenemos el concierto de La Guardia y DJ Remember y por último Omar Montes y Henry Méndez. Así que tenemos unas fiestas para todo tipo de públicos y a las de que desde aquí, desde la plaza del Ayuntamiento, invito a todo el mundo que vengan a disfrutar de las fiestas de Peníscola, ya que son todos bienvenidos aquí a Peníscola. Gracias. Gracias a vosotros. Anem a donar inici a les nostres festes 2022. Vos exigem que passeu unes festes meravelloses, que les disfruteu amb la nova cor d'honor i bones festes a tots. Bueno, peníscolans, peníscolanes, arribat el moment de celebrar i de gaudir les que seran les festes 2022. Així que encetem aquestes festes, visca les festes de Peníscola i visca la Mare de Déu.